La Junta, en primer lloc, una mesura de caràcter social, un conveni amb Càritas Interparroquial de Gandia per a un programa ja molt conegut en la nostra ciutat, un programa que incideix sobretot en fomentar polítiques actives contra les, a favor de les dones que estan en risc d'exclusió social. És un projecte de desenvolupament integral per a dones amb una problemàtica familiar i social forta i que, com dic, estan en risc d'exclusió social. És el projecte Judit, que per al 2012 té una quantitat de 32.000 euros, com dic, per a nutrir de fons polítiques transversals que ajuden aquestes dones, que són dones en situacions molt difícils, moltes d'elles, a que puguen eixir endavant. Hi ha un conjunt de polítiques actives, com dic, relacionades sobretot amb la formació, amb tallers prelaborals, tallers d'alfabetització, tallers de desenvolupament personal, sobretot per a, en definitiva, cohesionar un conjunt d'estratègies preventives i de promoció de la seva persona. Un conveni que dic, a més, comptarà amb la creació de dos llocs de treball, de dos tècnics, per això també estaran en els locals que estaran ubicats als locals parroquials i l'objectiu, com dic, és aconseguir l'autonomia i la integració sociolaboral d'aquestes dones, ja que alabar la tasca que fa Càritas en totes les seues vessants, però sobretot també en esta, amb este projecte, que és un projecte plenament consolidat i que comptarà amb 32.000 euros de l'Ajuntament de Gandia. Una altra qüestió, en la mesura de la, en el camp de l'educació, és baix l'ordre 30/2012 que la Conselleria d'Educació, Formació i Ocupació ha establert per al desenvolupament en els municipis de la Comunitat Valenciana de programes contra l'absentisme laboral. Sabeu que el govern de Gandia està ocupat i preocupat per aquesta qüestió, que a més afecta el futur de les noves generacions i a la seva formació. Recorden que en el pressupost del 2012 i a pesar de la crisi hi ha una partida de 90.000 euros que estan destinats íntegrament a programes d'absentisme laboral, programes d'absentisme escolar. Són 90.000 euros el que tenim pressupostat enguany per al 2012 i tot això se complementarà amb aquestes subvencions que esperem que siguin quantioses i que coincidirem en les pròximes setmanes. 90.000 euros més la subvenció que puguem rebre per part de la Conselleria d'Educació. Un altre conveni, en aquest cas molt breu, però jo crec que és important, sabeu que fa poc van tindre una exposició a la Casa de la Marquesa, que era Fibres, la natura teixida, una exposició que va comptar amb el beneplàcit dels nostres ciutadans i que el seu èxit també ha vingut o ha esdevingut fora de la Comunitat Valenciana perquè hi ha un ajuntament, en concret de Tarragona, Ajuntament de Mas de Barberans, que ha sol·licitat comptar amb aquesta exposició. A l'Ajuntament de Gandia no el va costar-li ni un sol euro i, per tant, anem a cedir aquesta exposició a aquest municipi del 26 de juliol fins al 16 d'octubre. Jo crec que hi ha que incidir també en aquesta col·laboració interadministrativa, intermunicipal, entre municipis i sobretot en qüestions relacionades amb la cultura. Si a més a nosaltres no ens costa absolutament res, millor que millor, perquè a més també la marca Gandia estarà present en un ajuntament, en aquest cas, com el de Tarragona, del municipi de Tarragona. Un assumpte d'urgència que no ha entrat en l'ordre del dia és la firma, la signatura d'un conveni de l'Ajuntament de Gandia amb Autorres, el grup Avanza. Sabeu que Autorres és l'empresa de transport encarregada o que té la llicència per operar entre Madrid i Gandia. Porta molts anys a la nostra ciutat i nutreix d'una quantitat importantíssima de turistes del centre d'Espanya, de Madrid, a la nostra platja, a la nostra ciutat. No entenem, però bé, com no s'havia arribat a un acord d'aquest tipus, quan, com dic, és un dels principals subministradors, per així no dir-ho, de turistes a la nostra ciutat. El que hem fet és signar un conveni que, a més, no li costa absolutament res a l'Ajuntament de Gandia, per a cost zero completament, i, entre altres qüestions, el que va fer l'Ajuntament de Gandia i el grup Avanza Autorres és, en primer lloc, senyalitzar de forma clara i gràfica les parades d'arribada i eixida dels trajectes d'Autorres.
Además, anem a colaborar a la hora de todos los grandes eventos que desde el Ayuntamiento de Gandía, desde la ciudad, estem oferint a nuestros turistas, como por ejemplo concerts, amb la promoción y difusión, incluso la sesión de entradas, una parte de entradas a la empresa, per tal de que las difonga entre sus viatgers, la sesión de cartells de los grandes eventos organizados para la seva difusión, no només cartells, sino todo el que es la publicitación a través de folletos y además la inserción de un link de la empresa en las páginas web municipales. Això, las obligaciones per part de l'Ajuntament de Gandía y per part de Autorres, el que van a hacer es la entrega de folletos publicitarios de todos los eventos organizados a la nuestra ciudad y a la nuestra playa, el desenvolvimiento de una campaña en la xarxa a través de la web de la Mercantil y la presencia de la marca oficial de Gandía, Gandía Capital del Turismo, en todos los autobuses que tinguen como destinación en la nuestra ciudad, tanto a la nada como a la tornada. Además, anem a modernizar y habilitar unas parades de autorres que, como digo, son la primera cosa que muchos turistas veuen cuando vienen a nuestra ciudad, ya que paren ahí. En concreto, las parades de Eixida Gandía Madrid se habilitarán en el carrer Alcoy, frente a la parada del Urbano número 22, al Passeig Marítim número 54, junto al Hotel Bairén, al Passeig Marítim número 89, frente a la Pastisseria Tano y a la Plaza del Temple. Esas serán les de Eixida Gandía Madrid. Y les parades de arribada de Madrid a Gandía se habilitarán en la Plaza del Temple también, una otra en el carrer Rioja, una otra a la Plaza Clot de la Mota y una otra al carrer Alcoy, concretamente a la parada urbana número 27, en la esquina del carrer Rosa dels Vents. Es un conveni que se renovará per anualitat, se firma per una duración de un año y se renovará, como digo, cada año. Anem a vendre la nuestra marca oficial, sabeu que es Gandía, capital del turismo, a todos los autobuses. Son medidas que no costen diners al Ayuntamiento de Gandía, tienen cost zero, simplemente hay que habilitar esos espais. Y bé, y es una de las medidas más que estén posant en marcha en ese pla de desestacionalización de la platja de Gandía. Això respecte al conveni amb Autorres. Después, ya para finalizar, hem signat un conveni amb una empresa, un particular, en este caso Nova Casa Mobles. Sabeu que hi ha un solar que está al costat del que es el CSICOM. Fa unes setmanes canviàvem luz del sol y ahora el que fem es fer un convindre amb esta empresa, amb este particular, un calendari de pagaments per al futur d'ixe justipreu. Un justipreu que es de 1,4 milions d'euros més un 5% de premi, de afecció i els interessos legals. En total, 1,7 milions d'euros, més de 1,7 milions d'euros que ha de pagar l'Ajuntament i esta és una de les més exemples de la nefasta política del Partit Socialista en Gandia. Quan se va marcar una anècdota només, quan se va marcar aquest justipreu en el juzgat, ningú de l'Ajuntament de Gandia va acudir. Ni per part del govern, ni per part dels tècnics, ningú va acudir en representació de l'Ajuntament de Gandia i ara els ciutadans de Gandia hem de pagar 1,7 milions d'euros en concepte d'expropiació. Parlant en les persones propietàries del solar, inclús ens han dit que han vingut 22 vegades a parlar amb algú de l'Ajuntament, 22 vegades a parlar amb l'alcalde i només els ha rebut una vegada l'alcalde de la ciutat i ha sigut quan era alcalde Arturo Torró. Jo crec que les qüestions de ciutat i sobretot les qüestions que generen una càrrega impositiva important als ciutadans de Gandia s'han de mirar un poquet més de cura, dedicació i de preocupar-se més de les coses perquè si no al final tenim aquest problema que és un problema que se quantifica en 1.700.000 euros que han de pagar els ciutadans de Gandia. Què hem fet ara? Perquè clar, aquesta sentència i ha que complir-la, és una sentència que, com dic, ve d'abans de l'anterior govern, del govern del Partit Socialista. Donada la situació d'asfixia econòmica que pateixen les administracions públiques i també aquest Ajuntament, el que hem fet és, com dic, acordar un calendari de pagaments fins al 2015
amb el particular per tal de poder fer front a aquestes quantitats. En tot cas, sí que dic que nosaltres som un govern que sobretot parlem amb la gent, intentem arribar a acords, i si això ho haguera fet l'anterior govern, ara no estaríem pagant, com dic, 1.700.000 euros. En tot cas, anem a fer front a aquests pagaments que arribaran fins al 2015. Cal dir també que en aquest pressupost del 2012 també som un govern previsor i ja havíem establert aquesta quantitat per tal de poder pagar, però en tot cas en aquest calendari les condicions tenen més avantatges que inconvenients, ja que atrasem el pagament. Tot això és el que ha donat de si la Junta de Govern. Si teniu alguna qüestió... Sí, tot això ve, com dic, és un solar que està ubicat just al costat del CSI-COM. En el seu moment es va pensar que el CSI-COM es quedava menut, era quan així se governava a lo grande i hi havia diners per a parar un tramvia. En tot cas, volien ampliar aquest CSI-COM i van pensar que el solar del costat era una bona idea expropiar-lo i continuar aquesta ampliació. Se va expropiar el solar, no se va arribar a un acord amb el just i preu, la família, en aquest cas, el particular afectat, va recórrer a la justícia, en un xui l'Ajuntament no va aparèixer i se va marcar aquest just i preu de 1,4 més interessos. Quina és la realitat a dia d'avui? Que mai s'ha ampliat el CSI-COM, no s'ha pogut dur endavant o no han volgut dur endavant aquest projecte d'ampliació, tenim un solar totalment parat i sobre el que hem de pagar 1.700.000 euros. Més o menys, no sé si t'ha contestat la pregunta. Parles, Víctor, de cessió d'entrades a l'empresa, parles de cessió gratuïta d'entrades? Sí, 100 entrades. Està quantificat per als grans esdeveniments, grans concerts o actuacions que hi ha en la ciutat, que és la part que des de l'Ajuntament de Gandia ens comprometem a l'hora de difondre aquestes activitats. Són qüestions que es fan en qualsevol ajuntament, en qualsevol empresa, a l'hora de promocionar esdeveniments. Després també és que cada setmana ha sigut cada setmana taurí, d'excel·lència, amb aquesta situació incluïda de l'antitaurina. M'agradaria conèixer una valoració del govern en un sentit i en un altre. Sí, front a pràcticament 12.000 persones que van acudir a la Fira Taurina de la ciutat de Gandia en els tres esdeveniments que han tingut lloc el cap de setmana, va haver una manifestació de 200 persones el dissabte per al matí. Nosaltres som un govern respectuós i un govern que, sobretot, creu que la llibertat d'elecció és una cosa que cal protegir en una democràcia. Respetem absolutament qualsevol manifestació o discrepància al voltant de la Festa dels Bous. Es podem entendre i, en tot cas, les persones que no els agrada la Festa Taurina no tenen més que fer que no anar, no hi ha altra qüestió. Però, com dic, tot el conjunt d'activitats al voltant dels bous que han tingut aquest cap de setmana han generat unes sinergies econòmiques importantíssimes en els bars, en els restaurants, en els hotels de la nostra ciutat i, com dic, són més de 12.000 les persones que han passat aquest cap de setmana per la nostra platja, per el Grau de Gandia, per assistir a aquests actes taurins. I després 200 persones, segons xifres de la policia local, que s'han manifestat. Tot el respecte a aquestes persones, o del respecte i tot el dret a expressar la seva opinió, i crec que enguany la nostra ciutat ha donat un pas important, perquè si és cert que l'any passat es van produir uns enfrontaments, crec que la tolerància i el respecte a l'altre enguany han primat front a les discrepàncies. Nosaltres anem a continuar promocionant esdeveniments que siguin positius per a la nostra platja, per al nostre grau, siguin taurins o siguin d'altre tipus, i després crec que hi ha convocada una roda de premsa del portaveu adjunt del govern, Guillermo Barber, per a valorar aquestes qüestions i segur que vos aporta més dades. Jo tenia una pregunta sobre el tema de 90.000 euros destinats a l'absentisme escolar. Quina és la tassa aproximada que n'hi ha en el dia d'absentisme escolar en els últims anys i quines mesures van aprendre amb aquests diners? Doncs no li puc donar aquestes dades, no les tinc. Segur que la regidora d'Educació
pot aportar més informació al respecte. Gràcies. No, hi ha hagut problemes, sobretot perquè la ubicació d'un taló a l'hora de que el barco poguera carregar els cotxes. Sabeu que qualsevol actuació, qualsevol obra que se puga fer ahir, pues, ha de comptar amb molts permisos de costes, d'autoritat portuària, i tota aquesta, diguem, burocràcia administrativa és la que ha fet frenar un poc el projecte. Ens agradaria que a lo millor en el mes d'agost pues, poguera posar-se en marxa, encara que fora de forma experimental, però en tot cas dir que això és un projecte que continua endavant, que si no el podem, no pot manprendre en guany, segur que l'estiu que ve estarà, perquè l'acord amb l'empresa i amb l'Ajuntament de Gandia és total. De fallas. Ay, estás peor que yo hoy. De la Feria Taurina se regalarán entradas aplazo mi respuesta a lo que diga el portavoz adjunto Guillermo Barber, que es que luego hará una, tras la rueda de prensa del SOE, hará una rueda de prensa para contestar a todo este tipo de cuestiones. No quiero. Sí. Sí, tinc així, a més, s'ha tractat, és un conveni. Un conveni per a planificar un calendari de pagaments per a futur entre l'Ajuntament de Gandia i l'empresa de la Marina Gandiense. Concretament arriba fins a desembre del 2014, i on s'estableixen ja les quantitats i els interessos que, com dic, devengaran fins a eixa data. Simplement és una planificació de pagaments. Del servei que fa la Marina Gandiense a la nostra ciutat. Sí, de tots els serveis. Hi ha una part important que se va pagar del pla de pagament a proveïdors del Ministeri d'Economia, i ara ja estem planificant els pagos a futur. Més o menys, quina és la cifra que s'hi deu? Estem parlant de 1.146.000 euros. Si la vista no m'enganya. No, és exacte. És a partir d'enguany. Per això vull dir que tot l'acumulat ja està liquidat amb el pla de pagament a proveïdors del Ministeri. ¿Vale?